Bon dia, sóc en Jordi, el propietari de Le Petit Paris Boutique, una botiga de roba de festa i cerimònia que està a Viladecans. I us comentaré una mica com va començar la idea de muntar això. Jo treballava en una rama totalment diferent, a la publicitat. I d'un dia a l'altre vaig decidir muntar-me una cosa que a mi m'encanta, que és el tema de la moda. El tema de negoci primer era tipus molt dels Estats Units, que era vestits de festa, de talles grans, roba totalment diferent a lo que hi ha a tota Espanya i tal, i al final he acabat canviant i tinc talles des de la 32 fins a la 64, i roba nacional. Sí que és veritat que tinc vestits de núvia dels Estats Units i tinc roba d'allà, però m'he centralitzat més aquí en Espanya. I ja el dia 23 d'abril farà un any que estem oberts i estem molt contents amb el resultat de tot, de l'acolliment que hem tingut al poble i el treball que ara farem amb la Jove Cambra de Catalunya, que vestirem a la Xènia i a tota la que vulgui venir aquí a vestir-se. Sí. I per totes les noies de la Jove Cambra en teniu un 10% de descompte en qualsevol article, menys els arranjaments, que els arranjaments és a part. Saluts!